Arrenca el Mobile World Congress al recinte firal de l'Hospitalet. L'internet de les coses, el 5G i la realitat virtual són alguns dels avenços més destacats en una fira que compta amb la participació de dues empreses terrassenques. Bona nit, de seguida us donarem més detalls de com ha arrencat aquest congrés del mòbil a Barcelona, però avui que és dilluns també posem l'accent en els esports. El Terrassa Futbol Club va perdre ahir a l'Estadi Olímpic per 0-1 en un partit vital contra el Peralada. L'equip de Vaques es queda, doncs, ara a 5 punts del play-off. La baixada amb una comparsa sobre corrupció ha estat el primer premi del Carnestoltes d'aquest any. La festa i la disbauxa van ser altre cop els protagonistes d'una rua que va plegar fins a una trentena de comparses. L'escola Isaac Peral s'endú el primer premi de la rua infantil. Aquest matí el Mobile World Congress ha obert les seves portes per quedar-se fins al 2 de març. Diverses autoritats, entre les quals destaca el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, i el rei Felip VI, han inaugurat aquest esdeveniment del sector tecnològic que enguany presenta diferents novetats relacionades amb l'internet de les coses, el 5G i també la realitat virtual. Durant la visita institucional, el rei i el president català s'han posat les ulleres 3D i han fet una demostració de realitat virtual gràcies a Corea Telecom. Aquest congrés també té presència terrassenca. Es tracta de les empreses Apps Implantadores i Barcelona Health App. Les dues confien que el certamen els servirà per ampliar el seu negoci i obrir nous mercats. Altres empreses locals també són presents al congrés, però amb l'estand d'altres companyies. Com els dèiem, en aquest congrés del mòbil hi ha dues empreses amb seu a Terrassa. Apps Implantadores es dedica a proveir serveis a Google i, d'altra banda, tenim Barcelona Health App, que desenvolupa aplicacions per al camp de la salut. Dues empreses terrassenques participaran amb estand propi al Congrés Mundial de Mòbils que es celebra aquesta setmana a Barcelona. Són APPS Implantadores i BCN Health App. Fundada l'any 2009, APPS Implantadores, amb seu al Vapor Vacarisses, es dedica a proveir serveis de Google per a empreses i a distribuir el paquet d'aplicacions Soho. Ja han estat altres anys al Congrés de Mòbils, però aquest és el primer que hi van amb espai exclusiu per a ells. Hi veuen oportunitat de negoci perquè, encara que la transformació digital és lenta, cada cop s'hi està apuntant més empresa. Estem en una època que es parla molt de transformació digital, digitalització d'empreses, però encara n'hi ha molts clients que no tenen clar un pla tecnològic o estratègic on intervé la pota de tecnologia. En aquest cas, nosaltres, gràcies als nostres més de 8 anys d'experiència, podem aportar aquest valor afegit als visitants. Crec que n'hi haurà bastant moviment. No només ho fem per la part de donar a conèixer la nostra empresa com a implantadores, sinó també de generar més branding i més marca a l'empresa, una empresa de Terrassa. Per la seva part, BCN Health App és una empresa de només 3 anys i que des dels seus inicis ja és present al Congrés. Desenvolupa aplicacions per a mòbil en el camp de la salut i presentarà TCAP, que en 2 anys ja han fet servir 2.000 usuaris i que controla l'anorèxia i la bulímia amb la supervisió del terapeuta. També una que encara no és al mercat i que amb la mateixa filosofia ajudarà a controlar l'obesitat. És una fira que té molt impacte per nosaltres, tant a nivell de client com a nivell mediàtic i privat, asseguradores, on aquí destacaria potser DKB, en el cas d'hospitals destacaria el Consorci Sanitari de Terrassa, per exemple, amb qui hem desenvolupat l'app d'obesitat, i després també algunes empreses farmacèutiques que utilitzen els nostres serveis de desenvolupament per desenvolupar noves apps o ajustar o obtenir dades enriquides dels tractaments. A banda d'aquestes dues, altres empreses seran presents al Congrés Mundial de Mòbils, però no amb estand propi, sinó d'altres companyies. Pot veure...
L'agrupació local del PSC de Terrassa ha organitzat aquest divendres una conferència del doctor José Alegre Martín, que ha parlat dels síndromes de sensibilitat central. Alegre Martín és l'actual coordinador de la unitat de fatiga crònica a l'Hospital Vall d'Hebron i també és professor a la Universitat Autònoma de Barcelona. Alegre és un dels metges més destacats del país en matèria de les síndromes de sensibilitat central, com la fatiga crònica, la fibromiàlgia o la sensibilitat química múltiple. La Comissió d'Igualtat del PSC de Terrassa l'havia convidat perquè pronunciés la conferència l'impacte dels síndromes de sensibilitat central. Posteriorment, s'ha obert un torn de preguntes amb els assistents a l'acte. La xerrada també ha comptat amb la presentació per part de Maruja Rambla, regidora de Salut de l'Ajuntament de Terrassa. En breve, en hospitales de referencia. Porte varias veces, hay una... Els parlem ara d'economia. La cambra pronostica una bona marxa dels negocis en aquest inici del 2017. I l'any 2016 tanca, doncs, amb una sòlida recuperació en el ritme de creixement i també una millora d'empreses i negocis. Així ho diu la cambra en el seu informe de conjuntura del quart trimestre de l'any. L'any 2016 tanca amb una sòlida recuperació en el ritme de creixement i millora d'empreses i negocis. Així ho diu la cambra en el seu informe de conjuntura del quart trimestre de l'any, un document fet a partir d'una mostra de 509 empresaris. Les expectatives sobre els negocis es mantenen en valors positius per a tots els sectors d'activitat de la demarcació de Terrassa i pronostiquen que la marxa dels negocis durant el primer trimestre del 2017 continuarà a ritme de creixement. De forma significativa, l'activitat empresarial recupera el ritme de creixement experimentat dins el primer semestre de l'any i supera la lleu davallada experimentada en el tercer trimestre. Després de 9 trimestres consecutius amb valors positius a la marxa dels negocis, el sector industrial recupera el ritme creixent i el de la construcció tancava l'any amb el valor més alt de tot l'any. Pel que fa al grau de confiança empresarial, experimenta un notable creixement en el conjunt de les activitats en consonància amb el comportament positiu dels negocis en el darrer trimestre del 2016. Segons el 53% de les empreses de la demarcació consultades, l'augment de la competència és el principal factor que limita la bona marxa dels negocis, seguits de la feblesa de la demanda i les dificultats financeres. Pel que fa a l'ocupació, en el conjunt dels sectors ofereixen un saldo positiu d'expectatives per al primer trimestre del 2017, encara que la valoració estigui per sota de la del quart trimestre de l'any passat. Estudiar els efectes de baixar l'alçada de l'òrbita dels satèl·lits o millorar la construcció d'avions, fent-los més ecològics i segurs. Són dos dels propòsits del nou grup de recerca creat al campus de l'UPC de Terrassa, anomenat TARUEC. Un grup de professors i investigadors de l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa ha creat el grup de recerca TUAREC. L'objectiu és estudiar, mitjançant tècniques numèriques i experimentals, com afecten les turbulències a tot tipus de vehicles. D'aquesta manera es pretén millorar el seu disseny en funció de l'eficiència energètica, la reducció de sorolls i l'estalvi de costos. Una altra possible aplicació té a veure amb l'energia eòlica i el disseny de les turbines de vent. Estem parlant de qualsevol transport, per exemple, i una de les coses que més ens preocupen dels transports és que consumeixen combustible. I una manera de disminuir els consums de combustible està relacionat, entre d'altres coses, òbviament, està relacionat en com es comporta el fluid al voltant d'aquests transports. La vocació dels investigadors és realitzar projectes orientats a les empreses, especialment de l'àmbit aeroespacial, però també captar el talent de la universitat. El que sí que volem és fer un grup, no només un grup potent científicament i tècnicament, sinó també un lloc en el que la gent s'hi trobi a gust, que entrin, que surtin, que marxin contents, que vingui gent nova a captar estudiants interessats en això. Actualment, el grup de recerca TUAREC ja treballa en 4 projectes que, entre d'altres, estudien els efectes de reduir l'alçada a l'òrbita dels satèl·lits i les millores en el disseny i la construcció d'avions més ecològics i segurs. Atenció als conductors, perquè a partir d'ara serà més fàcil accedir al pàrquing del Raval. Des de divendres es permet baixar un tram de la Rambla des del carrer Pau Clarís o Volta per arribar al carrer Goleta, on hi ha l'entrada de l'aparcament. D'aquesta manera, els conductors no han de fer la volta pels carrers interiors de Canaurell.
Des d'aquest divendres, l'itinerari per accedir a l'aparcament del Raval de Montserrat ha canviat. Les restriccions de circulació a la Rambla obligaven a fer un recorregut força complex per accedir a l'aparcament soterrat del mercat. Per això ara s'ha implantat una excepció que permet fer un tram de la Rambla per accedir a l'aparcament pel carrer Goleta. A partir d'ara s'autoritza la circulació per la Rambla en sentit sud des del carrer Pau Clarís fins a Goleta, on hi ha l'entrada i la sortida de l'aparcament. I de la mateixa manera es podrà circular en sentit sud des del carrer Volta. Fins ara el recorregut s'havia de fer des del carrer Pau Clarís, però s'obligava a passar pels carrers del barri de Can Aurell. La modificació que s'estableix en la circulació simplifica el recorregut i permet accedir més fàcilment a l'aparcament sense necessitat d'entrar pels carrers de la banda esquerra de la Rambla. Paral·lelament, el consistori canviarà el nom de l'estacionament per Ajuntament Mercat i s'actualitzarà la senyalització per als itineraris més habituals. Divendres els comentàvem que el Terrassa Futbol Club començava un particular turmalet, un ascens. Joan, bona nit. Bona nit, Marc. Un ascens que, bé, que no ha començat gaire bé, no? S'ha frenat. Sí. No sé si per joc o oportunitats es pot dir que la derrota contra el Peralada ha estat justa o meritòria. Es pot dir que algun punt podria haver rescat si ara mirem la crònica per les oportunitats que va tenir el conjunt d'Agustín Vacas. Però sí que és la veritat que després de guanyar la Jonquera, perdre a casa contra el Peralada, tot i que és el segon, i sumar la segona derrota consecutiva a l'Olímpic, com que això és una frenada total a les aspiracions d'aquest Terrassa. I és que és un pas enrere del Terrassa en les seves aspiracions per poder jugar al playoff d'ascens. El Peralada, el segon classificat, com dèiem, examinava els d'Agustín Vacas, que veien com la falta d'efectivitat de cara a porteria els condemnava. Un solidari gol de Coro donava la victòria als empordanesos i allunyava una mica més els egarencs de la quarta posició, ara a 5 punts. El Terrassa Futbol Club no troba la regularitat necessària i no ha fet bo la victòria de la setmana passada a la Jonquera. Aquest diumenge, contra el segon, el Peralada, els d'Agustín Vacas han caigut per 0-1 a l'Olímpic, fent un pas enrere en les seves opcions d'entrar al play-off d'ascens. Ara la quarta posició està a 5 punts i, a més, els agarencs baixen fins a la sisena plaça, superats pel Sant Andreu. Pol Ballesteros, als 10 minuts, ha rematat el pal en la millor ocasió local, però els empordanesos també han pogut avançar-se amb un xut de Jorge que ha sortit fora per poc. El Terrassa se l'ha vist precipitat en atac en el primer temps, però ben posicionat en defensa. Marc Deval ha evitat el gol visitant. A la segona meitat, els de Vacas han millorat el seu joc i han gaudit de bones ocasions, com en un cop de cap de Borges. Però en el minut 63, Coro, amb una rematada molt ajustada al pal, ha sorprès Ortega, fent l'únic gol del partit. Raillo ha pogut empatar pocs minuts després, però també Chele ha tingut el 0-2. L'últim quart d'hora de joc ha estat un atac i gol del Terrassa. Gianni desvia un fort xut de Belillas i el refús posterior, David López, l'envia de cap fora. Àlex Fernández, a la sortida d'un córner, n'ha tingut l'última per als agarencs. Otra semana que tenemos la oportunidad de poder acercarnos un poquito más a los dos rivales que tenemos por encima y sin perder de vista también a los que ya por debajo también, bueno, están en esas posiciones. Y bueno, yo creo que es una pena porque yo creo que el equipo hoy ha estado bien, los jugadores han trabajado, han tenido una actitud estupenda y bueno, al final detallitos de calidad que, bueno, por suerte para los espectadores, pues jugadores de otro nivel están jugando en esta categoría y te deciden un partido, yo creo que totalmente injusto, porque bueno, la derrota no la hemos merecido. El Terrassa juga diumenge al camp del tercer, al Vilafranca, amb l'obligació de guanyar per no desconnectar-se de tot del play-off. I a la divisió d'honor masculina d'hoquei, cap equip terrassenc sumava la victòria en aquesta 11a jornada. En un dels partits més atractius, Club Agarai Polo, segon i primer classificat, empataven a 0 al Pla del Bonaire. Club Egara i Polo han empatat a 0 aquest diumenge al Pla del Bonaire en el duel entre els dos primers classificats de la divisió d'honor masculina. Un resultat inesperat, perquè els dos equips han gaudit d'ocasions per marcar, especialment els barcelonins, que han desaprofitat 7 penals corners. El davanter agarenc del Polo, Xavi Leonard, s'ha hagut de retirar els 3 minuts en caure malament al terra. El primer diagnòstic és el d'una luxació a l'espatlla i el temps de baixa es calcula en unes 3 setmanes. Tot i que el Polo no ha sabut superar un inconmensurable Quico Cortés sota pals, els de Siso Ventalló tampoc han tret profit de les oportunitats que n'han gaudit, com una clara acció de Xavi Aguilar, que ha rematat fora.
La tònica s'ha mantingut en el segon temps amb ocasions per a un i altre equip. Els de Carlos García Cuenca, especialment en jugades de penal, mentre que Pau Quemada n'ha tingut la més clara pels ratllats en un ràpid contracop. Satisfet a mitges, crec que empatar amb el Polo sempre és un bon resultat, però crec que no hi haurà molts partits que deixem el Polo a zero i durant la Lliga, no? Considero que si deixes el Polo a zero has de guanyar el partit, has de fer un gol. Bueno, per circumstàncies hem fallat gols un parell, tres bastant clars. La verdad que nosotros veníamos con una idea, con un plan de trabajo y casi desde la lesión de Xavi y otros problemas que hemos tenido hoy, que bueno, no hace falta que tal, pues hemos tenido que cambiar absolutamente todo. Ya has visto que hemos tenido casi tres cuartos en medio campo, cosa que no es muy habitual. Y bueno, sí, hemos tenido las ocasiones y me voy satisfecho por cómo hemos gestionado el partido. El Polo continua primer amb 5 punts d'avantatge sobre l'Egara. L'Atlètic manté la tercera posició, tot i perdre 3-2 amb el Club de Campo, mentre que el Terrassa ha sumat un valuós empat a 3 al camp del tenis de Santander. Ajustando todo. Tal i com avançàvem en el repàs de la jornada, l'Atlètic queia per 3-2 a Madrid contra el Club de Campo, en l'altre partit estrella de la jornada. Leandro Tolini, el màxim golejador de la Lliga, avançava el seu equip de penal córner i abans del descans, Max Tanguy, en el refús d'un penal, feia el segon pels locals. Els de Dani Martín retallarien distàncies mitjançant Pol Parrilla, però de nou el belga Tanguy feia el 3-1. Marsellès, de penal, faria el definitiu 3-2. Millor han anat les coses al Campionat d'Espanya Juvenil de Sala. En categoria femenina, títol pel Club Deportiu Terrassa, que ahir superava el júnior per 3-2 en la final disputada al Pla del Bonaire. L'equip femení del Club Deportiu Terrassa s'ha proclamat campió d'Espanya juvenil d'hoquei sala després de derrotar el júnior per 3-2 en la final disputada al Club Egara. El conjunt de les Pedritxes ha fet un torneig perfecte, guanyant tots els partits i demostrant que és el gran dominador d'aquesta modalitat, després del títol català aconseguit fa unes setmanes, també contra les santcugatenques. Clara Icart, davant el córner, ha avançat l'equip d'Albert Bernades, però Andrea Alonso empatava per al júnior 5 minuts després. Abans del descans, però, era Carolina Maturana qui aconseguia completar una gran jugada col·lectiva per fer pujar el 2-1. En el segon temps, Anna Serraïma donava una mica d'emoció a la final, tornant l'equilibri en transformar un penal córner, però Icart ha fet el definitiu 3-2. El júnior defensa bé, hem tingut ocasions, però bueno, la portera ha estat acertada. Crec que és un resultat una mica justet, però per el que hem demostrat, però bueno, hem fet un campionat espectacular. Hem treballat molt, les noies han entrenat molt fort i crec que al final ha guanyat el Quico Samoracia. El Club Egara ha completat el podi després de superar l'Atlètic per 4-5 en el partit per a la medalla de bronze. En les distincions individuals, podi totalment terrassenc. Júlia Estrapato, del Club Deportiu Terrassa, ha estat escollida millor jugadora de la competició. Júlia Diborra i Mariona Domingo, totes dues jugadores de l'Egara, han rebut el guardó a les màximes realitzadores del torneig, mentre que Mireia Ribó, de l'Atlètic Terrassa, ha estat premiada com a millor portera. I a la divisió d'honor masculina de waterpolo, el Club Natació Terrassa va sumar en els darrers minuts un valuós empat a 6 de la sempre difícil piscina del Centre de Natació Mataró. L'egarenc Álvaro Granados va acabar rescatant el seu equip amb dos grans gols que valen per mantenir la tercera plaça a la classificació. El Club Natació Terrassa ha aconseguit aquest dissabte un valuós empat a 6 a la piscina del quart classificat, el Mataró. Els egarencs, que conserven una jornada més al tercer lloc, han aconseguit emportar-se un punt en els darrers minuts. Els de Didac Covacho han anat per davant en el marcador en el primer quart, però els mataronins sempre han acabat responent amb encert. Fran Sánchez ha fet el 0-1, però Ramiro Andrés ha tornat l'equilibri. Álvaro Granados, màxim golejador del partit amb 3 dianes, ha col·locat l'1-2, però abans de finalitzar aquest primer període, Gustavo Guimaraes ha superat Iñaki Aguilar. En el segon quart, el Terrassa ha estat incapaç de batre Mario Lloret, mentre que Pol Barbena ha fet l'únic gol pel Mataró situant el 3-2 al descans. Fran Sánchez tornava a veure porteria per als egarencs només iniciar-se el tercer quart, empatant de nou el partit, però ha estat un miratge. El Mataró jugava millor, movia amb més velocitat la pilota i ha aconseguit dues avantatges de 2 gols, 5-3 i 6-4, però sense acabar de sentenciar el partit. Granados ha agafat la responsabilitat en atac en els últims minuts i amb dues accions consecutives ha rescatat un
punt per al seu equip. Bueno, jo he vist que el Mataró jo crec que ha sigut superior a nosaltres durant tres quarts. Nosaltres a l'últim quart ha sigut quan hem tornat a ser una miqueta a Terrassa, no? Tenir una miqueta més de sortida de velocitat, jugar una miqueta més ràpid. Però bueno, al final no em quedo jo amb aquest home a més. Em quedo amb les altres tres parts que no acabem d'arrencar bé els partits, no? Que no acabem de tornar a ser una miqueta al Terrassa que érem. Però bueno, a poc a poc, pues, avui com a mínim hem tingut l'última part que un altre cop ens hem tornat a ficar i com a mínim no se'ns han escapat els punts. Dissabte el Club Natació Terrassa rep un Real Canoe que ve d'empatar a casa contra el segon, el Club Natació Sabadell. Sí, ha aconseguit la victòria l'equip femení del club en Natació Terrassa. Ho ha fet a la piscina del Saragossa per 6-8 en un triomf molt treballat del conjunt dirigit per Xavi Pérez. Les agarenques han manat en el marcador en tot moment, aconseguint ràpidament un avantatge de 3-1. Les locals, però, han sabut reduir les diferències al descans i dos gols seguits han situat el 3-4. Un parcial de sortida de 0-2 en el tercer quart ha posat el partit coll avall pel club Natació Terrassa, que ha sabut gestionar molt bé la resta de minuts. Noelia Mora i Cristina Cantero, amb 3 i 2 gols respectivament, han estat les màximes realitzadores del seu equip. Les agarenques es mantenen sisenes, empatades a 19 punts, amb el cinquè, el Madrid Moscardó. Dissabte tenen una bona oportunitat de superar a les madrilenyes a la classificació, ja que reben el Cué, el Concepción Ciudad Lineal, mentre que el Moscardó juga amb el Sant Andreu. Doncs bona victòria aconseguida per part del club Natació Terrassa a la piscina del penúltim classificat. Sempre complicat, perquè el Saragossa sempre és un equip que es fa molt fort a la seva piscina. Però la ratxa que porten les noies de Xavi Pérez, que estan fent una temporada molt bona. Sí, a més tenen un partit pendent amb el Moscardó, que si el guanyen encara podrien lluitar per a quarta posició, tot i que ho tenen complicat. Quarta posició vol dir entrar en el play-off pel títol de Lliga. Que ja seria molt. Gràcies, Joan. Ens veiem divendres. Molt bé. Vinga, adéu. Fins a una trentena de comparses van sortir al carrer dissabte a la tarda, espantant el mal temps que va fer divendres, i van protagonitzar un altre Carnestoltes, el 40è a Terrassa, amb molta varietat i color i molta festa. La comparsa La Baixada va ser la guanyadora, amb una crítica a la corrupció. Cap de setmana de Carnestoltes desenfrenat a Terrassa. Els colors, les disfresses, les comparses han tornat a omplir els carrers de la ciutat. Comparses com la de La Baixada, que es van dur el primer premi del jurat. Noies, de què aneu disfressades? D'aranyes! I teniu algun poder? Sí, bueno, els capulls, que són els presidents i els que dirigeixen el govern, els casem i ens els mengem. La corrupció i el poder eren el tema d'una comparsa que buscava atrapar els corruptes entre les teranyines de les aranyes. Aquest era el 40è Carnestoltes de l'etapa moderna. Des de Canal Terrassa en van fer un seguiment des del principi fins al final. Reivindiquem que en una república catalana l'IVA cultural hauria de ser el 0%. Aquest cabell és de debò o és una perruca? No, és de debò, sí, de debò. Jurat del principi, i els hi porto xurros, uns xurros. Això és suborna, eh? Un dels moments més esperats va ser quan l'entitat guanyadora del 2016, el Porronet, arribava davant de l'Ajuntament. L'alcalde Jordi Ballart els lliurava les claus de la ciutat. El Raval de Montserrat també es va poder sentir el pregó del propietari de l'emblemàtic cafè teatre, en Cesc Castellet, rebatejat per a l'ocasió com a Cesc Titellet. Ha estat molt divertit i nosaltres el que volíem, o en aquest cas el que es pretenia era fer un homenatge, 40 anys de Carnestoltes no es fan sempre. Home, que declarar la república, això a mi és fantàstic. Dec ser el primer terrassenc que declara la república des d'aquest balcó, que jo sàpiga. Les carrosses ara ja han quedat aparcades, però el Carnestoltes encara no s'ha acabat. Aquest dilluns i dimarts es farà la vetlla de les anomenades cotons verbeneros a l'atri de l'Ajuntament. I el ball de vídues serà dimarts a 8:45 del vespre a la Societat Coral Els Amics. L'enterrament del Carnestoltes no serà fins dimecres. I
diumenge al matí va ser el torn dels més petits i unes comparses que lluïen una temàtica, evidentment, força diferent a la de la Rua de dissabte. Va guanyar l'escola Isaac Peral, que va representar el Llibre de les Bèsties, aprofitant que acabem de deixar l'any Ramon Llull. També hi va haver lloc per les reivindicacions. Després de la festa de dissabte, el Carnestoltes no s'ha aturat ni molt menys aquest diumenge. Escoles, ampes i esplais de Terrassa han desfilat pel centre de la ciutat per ensenyar les seves disfresses i també les coreografies davant del jurat. Els guanyadors d'aquest any han estat els membres de l'escola Isaac Peral, amb la seva representació del Llibre de les Bèsties de Ramon Llull. Així ho anunciava la confraria mascarada a la plaça Nova. L'Isaac Peral! El jurat també ha reconegut amb un segon premi els alumnes, mares i pares de l'escola La Nova Electra. I amb un tercer premi, l'escola Sant Josep de Calassanç, que venien directament del Regne Unit. També hi ha hagut espai per les reivindicacions. Dues escoles vestides dels Picapedra, l'escola El Cim i l'escola Sala i Badrines, han posat de relleu necessitats a nivell d'infraestructura. A les fàbriques de davant que cauen a trossos i ens fa molta por pels nens que surten de l'escola i un dia passarà alguna desgràcia i després és quan es posarà solució, quan sigui massa tard. Estem reivindicant la nostra escola, la desitjada escola que necessitem d'obra de pedra perquè estem en barracons. Aquest és un missatge per tota la gent d'ensenyament. Recordeu-vos que els nostres fills estan a barracons. En total han estat 25 les comparses participants, seguides d'algunes de valentes que repetien després de la Rua de dissabte. Deixem el Carnestoltes de banda. El coreògraf Víctor Ullati ha embruixat aquest divendres al públic del Teatre Auditori de Sant Cugat amb l'espectacle Amor Brujo, una fita que ha repetit dissabte al Centre Cultural de Terrassa amb un públic totalment entregat. Un públic que, a més, ha esgotat les entrades. El Víctor Ullate Ballet ha embruixat aquest divendres al públic del Teatre Auditori amb l'espectacle Amor Brujo, una peça que el coreògraf va estrenar el 1994 i que ha arribat a Sant Cugat amb escenografia i vestuari diferents, però amb l'essència de sempre. Durant poc més d'una hora i mitja, el cos de dansa, encapçalat per Marlene Fuerte i Cristian Oliveri en els papers de Candela i José i Leire Castrana en la Pitonissa, han convertit les diferents etapes de l'amor en moviment. I luego, coreográficamente, en esta versión le he dado más importancia a la Pitonissa. Leire Castresana, que es la que lo hace, pues tiene esa solera ya, pues es una persona ya con una madurez escénica y entonces, bueno, como es muy actriz, he querido de alguna forma que ella contase, digamos, la historia. La mil·limètrica direcció d'Ullate ha fet vibrar els ballarins que han donat cos a la passió, la plenitud, la tendresa, la gelosia i el desamor. Una de les principals novetats del muntatge ha estat la música, i és que en aquesta versió Ullate ha proposat al grup de Dark Ambient In Slaughter Natives de sumar-se als efectes musicals de Lluís Delgado sobre l'obra immortal de Falla. Eso te da paso al más allá, ¿no? A la idea que yo tenía de que ella va en busca de su marido, del amor perdido, y entonces, bueno, se encuentra que es maléfico, es un demonio, es un tirano, sigue siendo tirano y entonces, bueno, ella se horroriza, quiere salir de ese mundo. El públic santcugatenc ha acudit fidel a la cita amb Ullate i ha esgotat les entrades. I si divendres el coreògraf aragonès visitava Sant Cugat, l'endemà oferia el seu espectacle al públic terrassenc al Centre Cultural, també amb entrades exaurides. El Víctor Ullate Ballet ha obert la 34a temporada BBVA de dansa amb una aposta trencadora de l'amor brujo que aprofundeix en el misticisme gitano, acostant-se a l'amor en la seva forma més primitiva i essencial. Escrita per Falla a principis del segle XX i de marcat caràcter andalús, explica la història de Candela, una noia enamorada de Carmelo que és turmentada per l'espectre del seu antic amant. Una vegada més, amor i passió, llàgrimes i desconsol, bruixeria i seducció, mort i dansa, van protagonitzar la vetllada. Aquesta nova versió inclou tres cançons populars escrites per Manuel de Falla, a més d'una variació de Paco de Lucía per a José, l'etern amant. A més, es dona més protagonisme a la llum, amb el foc fatu, present en tota la trama i en un viatge cap al més enllà.
El Ballet de Víctor Ullate va néixer el 1988. Des de la seva creació es va convertir en la primera companyia privada espanyola de nivell internacional, en pedrera de grans ballarins i en un emblema de la dansa nacional. Per la seva banda, Ullate ha rebut nombrosos premis en la seva carrera com a ballarí, director i coreògraf, com el Premi Nacional de Dansa, la Medalla d'Or de les Belles Arts i els Premis Max d'Honor. L'Auditori de Terrassa ha acollit aquest divendres el concert Compositors Catalans amb Lali Vives, Mercè Molero, Cristina Morales i Jordi Vilaprinyó al piano. El concert forma part del 30è cicle de concerts al Conservatori de Terrassa dins de la temporada de música de l'Auditori. El recital ha consistit en un ventall d'obres per a piano solista i per a piano a quatre mans d'autors catalans. Ha abarcat des dels nostres clàssics compositors pianistes, seguint el llegat d'Enric Granados, com ara Joaquim Malats i Ricard Vinyes, passant per Frederic Mompou i Joan Macià, per arribar a alguns dels compositors actuals, com ara Maria Rosa Ribas, Josep Lluís Guzmán o Jordi Vilaprinyó. I la Nova Jascaba ha estat escenari aquest diumenge al vespre del concert de Javier Muguruza. Fa dos anys, el germà gran dels Muguruza va gravar un directe al Barnasants. Ara està presentant el seu 14è disc, Toneti Anaiak. En aquest disc hi predominen els textos escrits pel mateix Javier Muguruza. Musicalment s'apropa al jazz amb un enregistrament en què s'ha fet acompanyar de David Gómez a la bateria, Ignasi González al contrabaix i Gorka Benítez al saxo. Amb imatges d'aquest concert acomiadem l'informatiu vespre d'avui. Bona nit. Zurete l'espai noel Txamur bilatzen Udabetearen aroan Beroak usatu ere iten gintuen Opa, esquivo.